Molt bon vespre. Un país de tots, escola en català. Sota aquest lema, mig miler de persones s'han manifestat aquesta tarda a la plaça Paeria de Lleida, com s'ha fet davant bona part dels ajuntaments catalans. En la jornada d'inici de curs, l'objectiu de la mobilització és la defensa del català com a llengua vehicular en l'ensenyament davant sentències interlocutòries que qüestionen el model actual. Representants de tots els partits polítics, a excepció del Partit Popular, s'han sumat a la concentració de Lleida. Amb ells, la plataforma Somescola.cat, formada per diverses entitats, reclama que es mantingui l'actual model lingüístic com marca la llei catalana en matèria d'immersió. Pares, professors i entitats cíviques han volgut deixar clara la seva voluntat d'utilitzar el català amb la normalitat que s'ha vingut fent fins ara. Tota la comunitat educativa a comprometre's de manera activa en suport d'una escola catalana en llengua i en continguts, que no separi els infants i joves per la seva llengua d'origen i que ajudi a construir una societat més cohesionada, democràtica i lliure. I haver après el castellà a l'escola, com és el meu cas, m'ha donat un enriquiment, però sempre partint de la base que la meva llengua materna és el català i jo crec que a Catalunya s'ha d'aprendre a l'escola com a llengua vehicular vernàcula és el català perquè l'hem de defensar, que és la llengua més dèbil de totes les que ens envolten. Aquest model està recolzat per llei, una llei del Parlament i per tant de la voluntat sobirana del poble de Catalunya i això no pot ser retocat per cap mena de sentència interlocutòria, etc. Aquest és el mal que arrenca de la sentència del Tribunal Constitucional i per tant és un mal que està qüestionant i està eliminant en aquest sentit la legitimitat democràtica del poble de Catalunya. Aquest model ha de continuar, el que no hem de permetre és que justament des de Madrid ens vulguin imposar la seva una vegada més i nosaltres hem de continuar amb el nostre model, que és un model que, com dic, el que fa és integrar, cohesionar i per tant tirar endavant el nostre país.